Can de Bànol vol donar vida al comerç del municipi per aquestes festes. Per això ja treballa en un pla de dinamització comercial anomenat Nadal a Can de Bànol. S'estructura en quatre eixos principals. El mateix consistori donarà suport a la iniciativa de la Rifa de Reis de la Unió de Botiguers aportant premis i farà una campanya virtual de Nadal per ajudar a promocionar ofertes concretes a través de les xarxes socials. Alhora es vol fomentar l'adhesió de botigues i comerços de la vila a una plataforma de venda online anomenada Comerç a Casa, de la Diputació de Girona. Llavors és un aparador digital que s'ofereix als comerços que segurament no tenen ni plana web, ni tenen e-commerce, ni tenen fins i tot xarxes socials. De moment ja tenim uns 10-12 que estem fent la formació per poder adherir-se. Tot el món digital, diuen els experts, que hem fet un salt de 10 anys amb les barreres digitals. Diuen que amb la pandèmia hem avançat pràcticament 10 anys. I aquesta eina, la veritat que és una eina bàsica pels comerços, sobretot de municipis petits i de territoris més rurals. Durant el pròxim mercat setmanal del dimarts 8, també s'hi trobarà algun comerciant que traurà la botiga al carrer, substituint així la tradicional fira de Nadal que es feia per aquestes dates. Serà de les 8 del matí a les 2 de la tarda. Que puguin vendre doncs, aquells productes i aquelles loteria o el que normalment venen. I aquest any doncs, comptem amb 6 parades. Sabem que és un any molt difícil, però estem contents perquè doncs, com a mínim hem rebut una mica de resposta del comerç i bueno, esperem que amb tot això doncs, puguem ajudar una mica un gret de sorra pel comerç que ha patit les conseqüències d'aquesta pandèmia. Aquesta iniciativa també s'han sumat molts comerços que obriran el dia 8 i la majoria de comerços de Camp de Bànol s'han sumat a aquesta iniciativa, amb la qual cosa estem molt contents. L'Ajuntament de Can de Bànol recorda que fins al 10 de desembre hi ha temps per presentar les sol·licituds de les subvencions pel comerç i empreses afectades per la Covid-19. De moment n'han rebut una vintena.